Ei, David, em guardes la Nintendo Switch? Bueno, va, però tu guarda amb l'iPad. Buah, aquesta motxilla va rebentar. Era la capelina, no? Ja, els profes sempre diuen que la portem i mai la fem servir. Aquest matí m'he despertat, estic molt tip i a rebentar les samarretes mal plegades i a folar no l'he rentat. Un cop dins de l'autocar, per ben poc no arribo tard, una guitarra de costat i algú ja ha perdut el sac. Ai, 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 jo això no m'ho esperava i ja torno a viatjar. Ai, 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 a la sala o a la ruca m'estan esperant. Amb avió o amb vaixell i de colònies per l'esplai, tot el dia amunt i avall, per la Pobla o per Hawaii, el jerseiet per si refresca, pantalons i bronzejat, tot rebregat i barrejat, i no em sé plegar ni alçar. Ai, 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 mira qui somriu i dóna-li la mà. Ai, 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 desperta't que la vida has vingut a jugar. Vaig omplint el caminar de tot allò que em vas donar. No tinguis por, viu i carrega, que sóc aquí al teu costat. Tot el pes que porto a sobre, les experiències que vaig vivint, no són més que l'essència que tots portem a dins. Ai, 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 una motxilla és allò que tens entre les mans. Ai, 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 tot això i molt més és la màgia de l'espai. I aquest ai, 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 i aquest ui, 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 són aquelles papallones a la panxa que et fan sentir viu. Deixa ja de pensar, deixa ja de dir, posa't a actuar i mira tot el que està per venir. Ai, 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 una motxilla és allò que tens entre les mans. Ai, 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 tot això i molt més és la màgia de l'esplai. Ai, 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 ai.